entre el Pere Tarragona Ràdio, una valoració del punt, i no sé si us ha passat o quines són les sensacions viscudes sense públic al meu estadi. No sé si això ha pogut passar amb el panel del parc. Bueno, no hem de ficar excuses. És evident que si no tens a la teva gent, pues, moments de rauxa i el camp sempre ens animen, pues, no els tens. Però ja ho sabíem, no és algú que hagi vingut de nou. Crec que la primera part ha estat molt més controlada que la segona. La segona ens ha costat una miqueta més agafar aquestes segones jugades. Ells comencen a tindre aquesta continuïtat a partir de camp rival i ens ha costat molt més, cosa que a la primera part ho hem controlat molt millor. Hem tingut diverses situacions de contra perilloses. Després del gol també una ocasió bastant clara de Pablo, que treu el porter. I a la segona part tot això ha canviat. Sí que és cert que durant tot el partit crec que hem estat una miqueta més imprecisos de lo habitual, sobretot els jugadors d'ara, que tenim jugadors de talent. Avui ens ha costat en aquest aspecte una miqueta més i bueno, jo crec que la valoració de la segona part és si comences a no guanyar aquestes segones jugades i no augmentes el teu nivell de continuïtat al joc a tres quarts de camp, pues, passa això, que passa la segona part, pràcticament no passa res, no era el que volíem. Ells tampoc és que ens hagin generat gaires ocasions de gol, han fet el seu partit. Crec que 1-1 és una jugada aïllada i ja està, primer partit, les primeres jornades sempre costen. Ens hauria agradat que el partit fos més complet, però a partir de demà a treballar i a per la següent. Vull preguntar per dos canvis, el d'Antonio Leal, Oscar Sanz, en la posició del central. No sé si va per la cartolina groga de la primera part. Llavors el canvi de Marc Fernández presentava problemes, Marc. Sí, bueno, el canvi una mica de Leal, estaven sent molt directes en aquella zona, tenia targeta, a més també ens estava costant una miqueta la sortida de pilota i pues, hem decidit això, curar-nos en salut amb el tema de la targeta. També ens beneficiàvem de la sortida de pilota d'Òscar, que és un migcampista i la podia tindre una miqueta més neta. També entrava Montalvo, que és un migcampista també de més joc, i el canvi de Marc Fernández en un cop amb un rival s'ha fet mal i Pedro. Hola, Dani, Pedro Rodríguez, un acero. Hablabas ahora de la segunda parte. No sé si también consideras que había un poco de bajón físico y que Lorenz se va como a un ritmo un poco, una marcha más que Bueno, no, al final eso yo creo que siempre acaban siendo apreciaciones en función de cómo estás a nivel de juego. Es evidente que ninguno de los dos equipos estamos en el mejor tono a nivel físico. Pero yo creo que seguramente sea algo más de juego, no tanto de físico, pero muchas veces a veces la perfección, estoy de acuerdo contigo, parece que ellos lleven una marcha más, pero estoy convencido de que trabajaremos, mejoraremos y la semana que viene estaremos mejor. ¿Te preocupa la agresividad defensiva que has visto hoy el equipo? Bueno, al final yo creo que no es de nombres individuales, sino un poquito de colectivo, de acabar de ser decidido a ganar ese nivel de disputas, pero sí que es cierto que ha habido acciones muy aisladas, que tan solo una acción de juego directo debemos ser más expeditivos, lo trabajaremos en el campo y a partir de la semana que viene mejor. Después de lo que has visto hoy y teniendo en cuenta que estamos en la última semana de mercado, ¿qué es lo que te gustaría reforzar? Bueno, al final lo que he dicho más de una vez y me repito, una cosa es lo que a mí me gustaría y otra cosa es las posibilidades que tienes o las que te da el mercado. En eso está trabajando la dirección deportiva. Si podemos hacer algún movimiento más, estoy seguro que se hará, pero lo que estamos, lo que queremos sí o sí, que ese jugador pues nos dé o algo diferente o nos aumente el nivel de la plantilla. ¿Alguna pregunta? ¿No? ¿Andreu, Darrera? Hola, Dani, Andreu de Santorce. Has parlat de la nostra equip i d'aquesta falta de fluïdesa que us ha faltat. Ho aixeques més a una qüestió a la jornada 1, encara que acaba de estar on és tot el que tenia a un aspecte de joc amb el plàstic de l'estat que no haurem ja el nou estat. Bueno, no l'hem de treure mèrit al rival. Ens han fet un bon partit amb el pla que portàvem. I sí que és cert que l'experiència em diu que les jornades 1, pues, digues, una miqueta potser dels nervis, de l'estrena,
sempre són jornades que solen ser d'aquest tipus d'imprecisió. Tu intentes que no passi, estàvem ben acostumats de la temporada passada, que la veritat que la jornada va ser molt bona, però això és passat, però no em preocupa. Les jornades moltes vegades són així, no hem de tindre excusa perquè hem de millorar, això és evident, i a partir de demà, el que hem dit, a recuperar, a treballar i a intentar donar una millor versió la setmana que ve.